Els pilots de paperetes de cada partit en el moment del recompte ja deixaven entreveure que Esquerra Junts per Torelló es distanciaria de la resta de forces. La formació que va guanyar fa 4 anys consolidava la victòria malgrat perdre, com totes les formacions, un bon grapat de vots a causa de la baixa participació, que a Torelló ha estat del 46,78%, gairebé 20 punts per sota de fa 4 anys. Els republicans es van contenir en la celebració fins que la resta de formacions van sortir d'un dels espais de l'escola Fortià Solà, on se seguia el recompte. Aquest partit, que va fregar la majoria absoluta amb 8 regidors, va obtenir més del doble de vots que la segona força. Era el resultat desitjat. Nosaltres demanàvem poder tenir un govern més fort, és el que hem aconseguit, reforçar la victòria amb un regidor més, i per tant estem molt, molt contents. És un escenari que s'haurà d'analitzar, és un escenari que dona molt, molt joc, i a partir d'aquí, evidentment, s'obriran totes les possibilitats per fer les màximes partides d'aquest joc, no? I veure quina és la millor solució. Però partint d'aquest reforç, nosaltres ens sentim reforçats amb aquests resultats, i per tant la confiança que se'ns ha fet després d'aquests 4 anys de govern entenem que és el que se'ns demana, que continuem tirant endavant. Els altres 3 grups empaten a 3 representants. La CUP torna a l'escenari del 2015 amb 3 regidors, un resultat que no s'esperaven. Des del PSC es mostraven satisfets per ampliar la representació, un resultat que en part sí que s'esperaven ells, i Junts, després d'enfonsar-se fa 4 anys, ha mantingut els resultats. Valorem que és el que ha decidit el poble, no? És un moment que no podem fer-hi més ni fer cap més valoració. La gent ha decidit que volia 3 regidors, doncs continuarem lluitant 3 regidors. Hem de pair els resultats i hem de veure què es pot fer, no? Les nostres perspectives eren aquestes. I a més, a nivell de país, el PSC també ha pujat moltíssim, i tot això fa que potser nosaltres també haguem pujat. Nosaltres esperàvem potser una mica de millora. La baixa participació possiblement ens hagi jugat una mala passada, però bé, el poble ha parlat. A partir d'ara s'haurà de veure si els republicans intenten mantenir un govern en minoria, com els darrers 4 anys, però amb un regidor més, o si opten per un pacte estable amb una de les altres 3 formacions.